El ple de Montornès ha rebutjat una modificació del pressupost d'1,5 milions d'euros per cobrir el dèficit en el pressupost del 2022 i poder fer-ne el tancament. L'equip de govern ha proposat regularitzar-lo incorporant 1,4 milions d'euros del romanent i donant de baixa partides d'inversions ja realitzades per valor de 96.000 euros. El dèficit s'ha produït per un increment dels preus del subministrament, també d'interessos del banc, el canvi de la planta de l'abocador i també diferents inversions. Hi ha coses que són imprevistes, com algunes de les partides que existeixen, però és veritat que només la meitat, aproximadament, dels diners que es demanen en aquesta modificació pressupostària tenen aquest caràcter. Tenen aquest caràcter d'imprevist o d'oportunitat o d'aprofitar pues, això, l'oportunitat de poder fer alguna cosa. Que la ciutadania entienda que cuando cogemos 1.400.000 euros de un romanent que tenemos es para cosas importantes. Cosas necesarias, cosas que han sido sobrevenidas, como vuelvo a repetir, suministros, intereses, pero cosas que hay que teóricamente ya tendrían que haber estado ya presupuestadas desde el principio. No lo podemos entender. El rebuig a aquesta modificació obligarà l'Ajuntament a ajornar certs pagaments fins que no hi hagi el crèdit pressupostari necessari. Això implica que caldrà pagar els interessos que corresponguin pel retard i, a la vegada, un possible càstig de l'Estat en forma de retenció de tributs d'ingrés per trencar el termini de pagament a proveïdors. Aquest pressupost i les conseqüències d'aquest pressupost deficitari no les ha generat a l'oposició d'aquest consistori. El responsable de que aquest expedient no s'aprovi és el ple. Això és així, no pot variar. El ple també ha rebutjat una altra modificació, aquesta de 692.000 euros, per poder fer front a despeses des del gener fins a maig d'aquest any, després que s'hagin desquadrat els ingressos previstos. En part, això és motivat per la falta d'ingressos tant per part de subvencions com de la Generalitat com del Consell Comarcal, i perquè la previsió inicial d'ingressos per part dels impostos com a l'ICI o la plusvàlua no s'adequaven a la liquidació final. L'equip de govern proposava solucionar una part amb romanent líquid de tresoreria i l'altra donant de baixa partides d'inversions de pressupostos anteriors. En aquest cas, com que són despeses adquirides d'inversions, l'Ajuntament sí que té un mecanisme legal per pagar-les.